per primera vegada en la història dels castells, sonen les gralles d'un 9 de 9 en forra, inèdit, mai vist, mai provat. Castellers de Vilafranca, tenim clavat el cervell. La retina encara recorda l'1 de novembre del 2022 amb el Pilar de 9 en forra, manilles i puntals, que van carregar per primera vegada en la història. Doncs ara van amb el 9 de 9 en forra, un castell que serà molt llarg, una estructura molt complexa. És la fortalesa del món casteller, la fortalesa que se sustenta en un tres central i al seu costat tres dosos, que són els tres baluars. Aquesta és la fortalesa del món casteller. Situat al pis de 600 del 9 de 9 en folre, tenim els pèls de punta ja, ara. Entren les parelles de dosos. El castell remena, però és normal, puja molta gent en aquesta estructura. Tenim tots la mirada centrada en tota aquesta canalleta, en tots aquests castellers i castelleres, en aquest folre, en el castell més pesat de la història dels castells, que acaba de situar el pis de dosos. Ja només queden les cassoletes i una enxaneta que ha de fer les tres aletes. És inèdit, mai vist. Entra una cassoleta a punt de situar-se a l'altra cassoleta, se'ns trencarà la veu. Tenim les tres cassoletes situades i només queda que l'enxaneta faci una aleta. El seu camí pels núvols d'aquesta fortalesa del món casteller. Acaba de fer la primera aleta, canvia d'un pont de dalt a l'altre, busca la segona aleta, senyores i senyors, la dimensió desconeguda, la segona aleta, no m'ho crec, no m'ho acabo de creure, segona aleta de l'enxaneta, baixa del pont de dalt, la dimensió desconeguda, i la fan, que el fan, el 9 de 9 en folre, la història dels castells una altra vegada. Acabo de creure, se m'acaben de posar els pèls de punta. Increïble, històric, són majestuosos els castellers de Vilafranca que han tornat a signar un nou capítol per la història dels castells.